treballava i ara el dia antes ja se sabia el que havia de fer el dia següent, perquè ja les preparacions del fang i això s'ha fet des del dia antes. Algo de fang fet també. Sí. Les varetes aquestes de medir que teniu, us solíeu gastar o se fieu quasi més de l'únic? Perquè els cànters, això que les són iguals? No, el cànter no se gasta. Per l'altura i això? Se gastava més que res per als nivells perquè no pot concedir una forma. I ara això se té que deixar secar fins demà, no? Els cànters es remataven el dia següent. No, els cànters sí, ara el sol que fa, si ficarem al sol, desmora aquesta cosa. Però sempre se feia el mateix dia. Ah, el mateix dia el cànter. El mateix dia, pel matí se feix les panxes, les parts fiquem. La part d'ací dalt té que tindre una duresa que a l'apartar-la pues aguante. Col·loquem el fang damunt. Se col·loca al revés de com l'has tallat. Exactament. O sigui, l'amarratge està en les condicions de duresa que toque, la unió és perfecta. O sigui, no n'hi ha problema de que això se desapegui. La marratxeta té la poqueta, diguem, un poquet oberta, diguem, en formeta ja quasi, diguem, d'embudet, perquè solia omplir-se en les cisternetes a vegades que hi havia en les casetes de camp. Veus? Ara això va baix. Això. Clar.